La coca de focaccia. Què vol dir? Amb una base de coca de recapte, també és veritat que les coques de recapte varien depenent la zona de Catalunya que es mengen, però tal com m'agrada a mi, que és una miqueta més gruixudeta, amb la pala un bon cruixent, però a sobre el farcit serà tipus focaccia, un farcit molt senzill, blanc, simplement amb ceba, oli i romaní. Per la base, 400 grams de farina blanca de blat, uns 100 grams de sèmola de blat dur, 350 grams d'aigua, fermentarem amb 50 grams de massa mare d'espelta i 2 gramets de llevat, 10 grams de sal i 25 grams d'oli d'oliva verge extra. Pel pastat farem el que ja sabeu de molts programes, que és l'autòlisis, aquesta barreja d'aigua i farina. En aquest cas, com que tenim aigua i després tenim oli, us recomano utilitzar tota l'aigua sense por. Direu, sempre fas el mateix? Doncs sí, pastar el pa en general és molt semblant, però el que canvia en el pa és el procés. En uns 10 minuts en tindrem més que suficient. Vinga, va! Veureu que aquesta massa es desenvolupa gairebé sola. Ja podem afegir la resta d'ingredients. La sal, el llevat, la massa mare, i tot plegat ho diluirem una miqueta amb l'oli d'oliva. En la coca de recapte, aquest concepte de la recapte, habitualment utilitzàvem molta més verdura. Per això la coca de recapte es diu que és un producte que es pot menjar fred, diverses hores després d'haver-se cuinat. És molt important en aquest tipus de productes una primera fermentació que farem durant un parell d'horetes a temperatura ambient, ben tapadet. Lo tubeta que és tot el gas produït durant la fermentació és una textura espectacular. Molt de compte per intentar desgasificar el mínim possible. Us recomano dividir aquesta massa, per exemple, en 3 parts aproximadament iguals, 300-400 grams de massa. Formarem desgasificant al mínim en forma cilíndrica, molt suaument, per donar tensió en aquesta barra que estem creant, però sense perdre tot aquest aire de les bombolletes, que a l'interior tancarem suaument. Per reservar-ho fins l'endemà, perquè això haurà d'estar fermentant tota la nit en nevera, podeu utilitzar algun recipient una miqueta més fondo per intentar tapar bé, sobretot amb un plàstic. Jo recomano un plastiquet o un paper film perquè no agafi gens de pell. L'endemà començarem la cocció. Per un costat, hem tallat la ceba natural, ben fineta. Hem preparat una miqueta de romaní, poseu les herbes que més us agradin, i després hem fet una miqueta de salmorra. Hem posat a parts iguals oli d'oliva verge extra, amb aigua i una bona quantitat de sal. Aquí tenim les coques, les tireu molt amb compte. Passarem una bona pintada d'aquesta salmorra. Ens hem de mullar una miqueta les puntes dels dits, les yemes dels dits amb l'oli, amb la salmorra, i hem d'anar clavant els dits. Això després serà cruixent, serà sabor. Enfarineu bé la pala, Molt important. La col·loquem en compte sobre la pala. He posat ceba, el que vulgueu. Sempre a màxima temperatura. I comencem a preparar l'altra, perquè aquestes coccions són ràpides. Amb uns 6 minutets crec que ja la tenim llesta. Mireu. Us recomano la mateixa salmorra, tornem a fer una passadeta. I ara les herbes. En aquest cas farem un romaní, unes bones herbes al gust. Només puc dir-vos que gaudiu molt, perquè això us asseguro que ho faré. La Xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.